hi ha un petit conte tradicional que és molt clar. Hi ha un senyor que va per un poble amb un cavall amunt i avall. Fum, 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 va passant pels carrerons. I vinga, i entra, i torna a sortir. I hi ha un iaio que al final, després de veure'l passar tant, li diu: escolta, tio, però on vas? I diu: no sé, demana-li al cavall. Llavors, Zazen, la pràctica del budisme, vol dir agafar les riendes d'aquest cavall, agafar el timó de la nostra vida i deixar de ser arrossegats per tot aquest tipus de coses, que són part de la vida. Buda el que diu és que tot ésser humà té la natura, la pròpia natura de Buda, i que hem d'esdevenir íntims amb aquesta natura. Si no esdevenim íntims amb aquesta natura, sempre estem com fora de casa, I això genera el patiment infinit. A mi m'agradaria comentar simplement que el budisme és un camí. És a dir, és un camí que Buda va recórrer, que totes les persones durant aquests 2.500 anys que han practicat el budisme l'han fet per ells mateixos. La meditació zen és fàcil d'explicar, és a dir, és simplement seure i posar-nos davant de nosaltres mateixos. És a dir, sense voler buscar res, sense tenir la necessitat de rebutjar res, amb una actitud d'equanimitat. I a partir d'aquí portem la mirada cap a l'interior de nosaltres mateixos. La postura de Zazen és una postura on hi ha la plena consciència de la verticalitat, és a dir, l'esquena queda completament recta, el diafragma s'allibera i la respiració flueix de la manera natural fins a baix de tot, més enllà del malic. El silenci és fonamental, el silenci és part de nosaltres, és part de l'ésser humà, el silenci. Estem tan acostumats al soroll continu que ens sembla que és una cosa estranya. La nostra societat, que és completament àvida, codiciosa, també amb el tema espiritual ho vol agafar tot. Però n'hi ha coses que no es poden agafar. És anar en el sentit contrari del nostre egoisme i de l'egoisme general. I anar en aquest sentit contrari no és fàcil. Sigueu cap de temple, monjo antic o debutant, no oblideu mai viure amb alegria, manifestant l'amor profund d'un pare i expressant-vos en totes les vostres activitats amb un esperit sense prejudicis. Hi ha molts casos de gent que prové és a dir, que són cristians o jueus o d'altres religions i han trobat en el camí del Zen un camí d'enriquiment per la seva espiritualitat i que la practiquen i practiquen. La diferència possiblement més xocant per nosaltres occidentals és que venim d'una tradició semítica, de les religions semítiques, del cristianisme, de l'islamisme, del judaïsme, és a dir, amb un Déu molt clar, molt marcat. Però hem d'entendre que hi ha mig món que aquest concepte de Déu no l'ha tingut mai. És a dir, simplement no l'ha tingut. Jo, per seguir amb la mateixa paraula, diria que el budisme, Déu és viu, no es creu. Però jo m'agradaria quedar-me més amb les coses que poden tenir en comú. És a dir, les diferències les creem els éssers humans. Les fem nosaltres, les diferències. Però més enllà de les nostres diferències hi ha quelcom on ens podem trobar tots, on ens trobem tots. Hi ha un conte tradicional també, que és molt conegut, en el qual un poeta li demana a un monjo que quina és l'essència del budisme. I aquest li respon, fes el bé i evita el mal. Això és una frase que ja va dir Buda, és una veritat molt simple. I el poeta es queda una mica decebut, li diu, home, dic, sí, però això tothom ho pot entendre. I diu, sí, dic, això un nen de 7 anys ho entén, dic, però una persona de 84 no l'ha practicat mai. Què vull dir?
la pràctica del budisme està enfocada a poder viure la nostra vida en pau i a poder morir en pau.